La ministra de Transports s'ha compromès a licitar l'any vinent l'estudi del ramal ferroviari de Picamoixons. Es tracta d'una nova connexió que permetria que els trens provenents de Tarragona i Reus arribin a l'estació de Valls. Això donaria peu a més rutes des de la capital de l'Alt Camp perquè accediria al servei de Rodalies. De fet, ja fa temps que des de Valls reclamen millores. Les reivindicacions per aconseguir més freqüències de trens van arribar ahir al Parlament. Tots els partits amb representació, excepte Vox, van entrar una proposta de resolució a la Cambra Catalana. Donen recorregut així a la recollida de signatures iniciada fa uns mesos per aconseguir millors connexions entre la capital de l'Alt Camp i Barcelona. Lamenten que actualment només hi hagi 4 trens diaris i amb uns horaris que troben poc adequats. Mentre no arribin altres solucions, proposen alternatives. Una solució possible que seria un allargament dels trens que arriben a Sant Vicenç fins que arribessin aquí a Valls. Seria aquesta mitja hora, més o menys, fins a arribar aquí. Llavors hi hauria, doncs, això, una major freqüència de trens, que és una mica el que s'està demanant.